Visca la flama del Canigó, visca els Països Catalans. Ah, mira el Jordi. Ah, doncs ja està. Teníem un cor sorpresa. On és el cor? Sisplau. El cor estem fent des de fa un mes que estem assajant. Ple de fum per dintre. És una cançó molt emblemàtica que s'ha organitzat l'acte, molt ben organitzat. Hem pensat que no podia faltar i volem que tothom hi participi no només escoltant, sinó també cantant. Cantant les muntanyes del Canigó. Us farem una intro, tenim un cor professional i a partir d'aquí gaudir-ne plegats. Muntanyes del Canigó, és que són i regalades, sols de tot l'estiu. Són gelades, les aigües són gelades. Lluny que sense estar, sense estar, assolellada, així, Tots alhora. Muntanyes del Canigó, Més fort. tries que són i regalades, són en tot l'estiu. Les aigües són gelades, que les aigües són gelades. Visca els Països Catalans! Visca! Molt bé, visca! Catalunya triomfant tornarà a ser rica i plena endarrere aquesta gent tan ufana i tan superba. Un cop de fals, un cop de fals defensors de la terra, un cop de fals. Ara és hora, segadors,
Ara és hora d'estar alerta per quan vingui un altre juny. Esmolem ben bé les eines, bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals. Demoli l'enemic, envaint la nostra ensenya, com fent caure espigues d'or. Quan convé seguem cadenes, bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals. Visca! Visca Catalunya! Olé, bravo! Tindríem, no? Apa.